Continuem en l'àmbit polític perquè el canvi de batllia de Set Salines entre PSOE, Progressistes i UM sembla que finalment no es produirà. El pacte que governa en minoria no té el suport de cap dels partits de l'oposició per dur a terme el relleu. Al principi, l'acord del pacte de govern de Set Salines establia que els primers dos anys seria vàlid el socialista Sebastià Burguera i els dos darrers ho seria Bartomeu Llimet. Però des de la ruptura del pacte, el consens en l'oposició pareix impossible. Tant Sud Unificat com el NIL s'oposen al relleu. Havien arribat a un acord tant amb el Partit Socialista com amb UM, en la condició que nosaltres havíem de dur a ple del nostre comitè, i el comitè, pues, per 6 vots en contra, 2 a favor i un nugo, se va acordar no donar suport a en Tomeu i Donat. El Val de Burguera ha anunciat que, mentre no estigui garantida la sessió de la Batllia Unió Mallorquina, ell no renunciarà. L'altre partit que podria donar suport a UM, el NIL, té molt clar que ha de fer Lledonat si vol ser valga. Avui per avui ha d'esperar les pròximes eleccions. Se mor va rechaçar quan demanàvem urbanisme personal de les altres àrees que havien tingut abans, àrees totes per fer feina amb els pobles, se mor va rechaçar, per tant nosaltres avui no podem actuar, són els que van voler la responsabilitat i me l'han deixat un poc a part. El regidor d'UM, Bartomeu Lledonat, de moment s'ha negat a fer declaracions. Però tot apunta que Sebastià Burguera serà el batlle de Ses Salines fins a final de legislatura.